anem a per un exercici de geometria en l'espai. En concret, l'exercici 5 de l'examen de selectivitat del juny 2022, sèrie 5. Què ens diu aquest exercici? Ens donen 4 punts A, B, C i D i ens pregunta l'apartat A. Quins 3 punts estan alineats? I un cop els trobeu, escriviu l'equació contínua i l'equació baramètrica que formen aquests 3 punts. És a dir, tenim el punt A, B, C i D. A, B, me'ls invento, C i D, per exemple. I ens demanen quins d'aquests 3 punts es troben alineats. Ara mateix no n'hi ha 3 alineats en aquest dibuix. Si podéssim passar una mica més amunt, tindríem que A, C i D estan alineats. Com que no sabem quins són, posarem 1, 2, 3 i 4. Així no ens confonem amb 1, 2, 3 i 4, per exemple. Que no són aquests, d'un exemple. Per tant, en aquest cas tindríem que el punt 1, 3 i 4 es troben alineats. Què vol dir que es trobin alineats? Que aquest vector d'aquí és proporcional a aquest vector d'aquí. Són linealment dependents. És a dir, si aquest fa, per exemple, 1, 1, 1, aquest potser fa 2, 2, 2 o 3, 3, 3. Però com que són proporcionals, ens estan indicant la mateixa direcció. Són linealment dependents. Per tant, estan alineats. Llavors, si tenim 3 punts que es troben alineats, podem trobar quina és l'equació contínua i la paramètrica. Com? Només hem d'agafar un punt i un vector. Què necessitem per crear l'equació d'una recta? Un punt i un vector, o bé 2 punts. Sempre. Per tant, en aquest cas, si tenim un punt i trobem un vector, ja sigui aquest d'aquí, o sigui aquest llarg, tots aquests vectors seran proporcionals. Per tant, amb un punt, i un d'aquests 3 vectors, trobarem l'equació de la recta. Doncs som-hi. Què és el primer que podem fer per veure quins són els punts que estan alineats entre ells? Si anem a mirar, per exemple, ara sí, agafarem, per exemple, la A. Podríem agafar la B, la C o la D, qualsevol. Però mirarem el vector que crea d'A a B, per exemple, el vector que es crea d'A a C i el vector que es crea d'A a D. I mirarem com són aquests vectors. Quins són proporcionals i quins no. Doncs som-hi. AB, AC i AD. He fet AB, AC i AD, però, com dic, podríeu haver fet BA, BC i BD, o haver fet CA, CB, CD, o DA, DB, DC. És igual, perquè un vector tant dona que vagi d'A a B com que vagi de B a A. La direcció és la mateixa, el vector serà el mateix, vaja. Serà linealment dependent. Un ens indicarà, per exemple, podria ser 1, 1, 1, l'altre seria menys 1, menys 1, menys 1. Però ens estaria indicant la mateixa direcció. Llavors, AB, B menys A, per tant tindrem 1 menys 0, 1 menys 0, 1, 1 menys 0, 1, 1 menys 1, 0. Ja tenim aquí el vector AB. Vector AC, AC, menys 1, menys 0, menys 1, menys 1, menys 0, menys 1, 1 menys 1, 0. I el vector AD, 1 menys 0, 1, 0 menys 0, 0, 1 menys 1, 0. Quins vectors veiem aquí que són proporcionals entre ells? AB és 1, 1, 0. AC, menys 1, menys 1, 0. I AD, 1, 0, 0. Si ens hi fixem, el vector AB i el vector AC són el mateix vector, només que el AC és AB multiplicat per menys 1. És a dir, podem escriure que AB és igual a menys 1 AC. Estem d'acord? Si multipliquem AC per menys 1, això es converteix en un 1, 1, 0. Per tant, tenim el mateix vector. Sempre que puguem fer això, estem parlant que són vectors linealment dependents. És a dir, ens estan indicant la mateixa direcció. Senzillament, un pot ser que va cap a la dreta i l'altre cap a l'esquerra. Llavors, ja hem trobat quins són els 3 punts que es troben alineats. A, B i C.
Per tant, aquí ja podem canviar, perquè això, la manera correcta és aquesta. A, B i C. Així doncs, si volem escriure l'equació contínua i l'equació paramètrica, anem a veure l'equació contínua. Ens recordem de com es crea l'equació contínua? Anem a posar-la aquí. Equació contínua. Tenim x menys el punt, la primera coordenada del punt, tant li direm dic A, entre primera component del vector director, igual a i menys b entre segona component del vector i z menys c entre tercera component del vector. Per altra banda, tenim la paramètrica, que l'equació paramètrica s'escriu com x, y i z, i tindrem primera component del punt, segona i tercera, més lambda per primera component del vector, lambda per segona del vector, més lambda per tercera component del vector. Vale, doncs som-hi, ja sabem com s'escriu l'equació contínua i la paramètrica. I ho tenim tot, tenim el punt i tenim el vector director. Perquè com a punt podem utilitzar el que vulguem. L'A, el B o el C. Recordem que aquests tres són els que es troben alineats. Qualsevol d'aquests tres punts ens valdrà. Per altra banda, el vector director és just o aquest, el que vulguem. També és el mateix vector. És un vector linealment dependent. Per tant, és igual quin utilitzem. Per tant, som-hi. L'equació contínua. Tindrem l'equació contínua és x menys primera component del punt. Utilitzarem la A, que és fàcil, que és 0, 0, 1. Per tant, x menys 0 entre primera component del vector, utilitzarem aquest. Val? Si us sembla, determinem aquest com el vector director de la recta. 1, 1, 0. Per tant, entre 1. Això és igual a i menys 0 entre segona component del vector, 1. És igual a z menys la tercera component del punt, és 1, entre la tercera component del vector, que és 0. És molt estrany veure una equació contínua dividida entre el número 0. És molt estrany, perquè sabem que qualsevol número dividit entre 0 ens dona una indeterminació a l'hora de resoldre-ho. Aquí, com que estem parlant de vectors i sabem que això és un vector, és una manera d'escriure l'equació i seria correcta. És molt estrany que la veieu així. Anem a veure l'equació paramètrica. La paramètrica, com s'escriuria? X, y i z, i tenim primera component del punt, que hem dit que utilitzàvem el 0, 0, 1, per tant posarem 0, 0, 1, més lambda, més lambda, més lambda per al vector, que el vector és 1, 1, 0. Per tant, per 1, per 1 i per 0. Per tant, reescrivim l'equació paramètrica d'una manera més maca. Ens quedaria x és igual a lambda, y és igual a lambda, altre cop, i z és igual a 1. Així doncs aquí tindríem l'equació contínua, tindríem l'equació paramètrica i tindríem la resposta de que els punts A, B i C són els punts que es troben alineats. Continuem amb geometria a l'espai. Anem ara per l'apartat B de l'exercici 5 de l'examen de selectivitat juny 2022, sèrie 5. Aquest exercici ens dona 4 punts. En l'apartat A ens demanava que determinéssim quins eren els 3 punts que es trobaven alineats, que en aquest cas hem trobat que eren A, B i C. Per tant, B no ens queda en la mateixa línia, i que trobéssim l'equació contínua i paramètrica que formava aquests 3 punts. En l'apartat B se'ns demana que trobem quina és l'equació general del pla que està format per aquests 4 punts. Evidentment, el punt A, B i C estan dintre d'una recta perquè hem dit precisament que es trobaven tots 3 alineats. A més, hem trobat quina era aquesta recta, l'hem trobat com a equació contínua i paramètrica. El que ens importa d'aquest apartat, de l'anterior, és que el que hem trobat aquí és que aquests 3 punts es trobaven alineats i hem trobat que aquests 3 punts A, B i C es trobaven alineats. Hem trobat que aquest és el vector director, que és el mateix que aquest, és el vector director d'aquesta recta. Llavors,
si el que ens demanen és que trobem quin és el pla que està format per A, B, C i D, nosaltres necessitem, per formar l'equació d'un pla, necessitarem un punt i dos vectors directors d'aquest pla. Llavors, tenim un vector director d'aquest pla, que tant pot ser AB com AC com BC, perquè tots aquests tres vectors, entre ells són linealment dependents. Fixem-nos que AB i AC hem vist que eren proporcionals. Si ara calculéssim, per exemple, BC, anem a fer per veure que realment també és proporcional i que podríeu utilitzar el que volguéssiu, BC és C menys B, no? C menys B, és a dir, menys 1, menys 1, menys 2. Menys 1, menys 1, menys 2. 1 menys 1, 0. Fixem-nos que menys 2 menys 2, 0 és proporcional a menys 1 menys 1, 0 i és proporcional també a 1, 1, 0. Aquest vector multiplicat per menys 2 ens dona aquest. Aquest vector multiplicat per menys 1 ens dona aquest. Això vol dir que aquests tres vectors són proporcionals entre ells, són linealment dependents. Per tant, només ens poden formar una recta, no ens poden formar un pla. Aquests tres vectors, d'aquí, aquest i aquest. Llavors, tenim un primer vector del pla. Un d'aquests tres, el que vulguem, AB, BC o AC, perquè com que és el mateix, tant dona quin d'ells. Llavors, tenim un vector del pla, ens falta un altre vector del pla. Com que tenim el punt D i volem que aquest pla estigui format per aquests 4 punts, el següent vector director del pla haurà de ser AD. O podria ser BD. Sí? Podríem fer que un dels vectors sigui BC i l'altre sigui BD, per exemple. Com que hi ha el dibuix simplificat així, agafarem com a vector director AB i com a segon vector director AD. A més ja el tenim calculat aquí de l'apartat anterior. Si el que volem és calcular l'equació general d'un pla, com ho fèiem? Tindrem, per calcular l'equació general, haurem de fer el determinant igualat a 0. El determinant de què? X menys primera component del punt i menys segona component del punt, z menys tercera component del punt. I en la segona columna tindrem el primer vector director, un dels dos, que posarem B1, B2 i B3, i aquí el segon vector director, a la segona columna, que podria ser AD, per exemple, li direm U1, U2, U3. Un cop fem aquest determinant, tindrem l'equació general del pla que ens demana. Som-hi! Tindrem, x menys primera component del punt. El punt podem utilitzar-ne qualsevol, A, B, C o D. Per què? Perquè tots aquests 4 punts es troben dintre del pla. Per tant, és igual si utilitzem la A, la B, la C o la D. Jo, com a consell, us diria que sempre utilitzeu aquell punt que tingui més zeros. Perquè és més fàcil, perquè ens oblidarem de números. Perquè un x menys 0 és el mateix que x. Per tant, fem fora zeros, utilitzem molts de zeros. Utilitzarem el punt A, d'acord? X menys 0 fan x. I menys 0, que fa i, i z menys 1. Primer vector director d'aquest pla. 1, 1, 0. 1, 1, 0. És aquest aquí. Segon vector director, AD. AD el tenim aquí. 1, 0, 0. 1, 0, 0. Això igualat a 0, anem a calcular aquest determinant. X menys 0 per 1 per 0, 0, fora. I menys 0 per 0, fora. Z menys 1 per 1 per 0, 0, fora. Anem a per l'altre costat, la resta. Menys 1 per 1 per z menys 1, z menys 1, tenim una component, almenys. Menys i menys 0 per 1 per 0, fora. 0, 0, 0, 0. Doncs, veurem que senzill que tenim el pla. Aquí ens queda menys z més 1 igual a 0, per tant, ho canviem tot de signe perquè ens quedi... la z la passem a l'altre costat i ens quedaria que z és igual a 1. Aquest és el pla. Com que ens demana l'equació general, de fet, podríem escriure com z menys 1 igual a 0. Aquesta és l'equació general.
Del pla que formen A, B, C i D. Ens queda relativament senzill, només una component del pla, però és correcte.